presidenta Borràs, membres de la mesa, consellers, autoritats, diputats, diputades, bon dia a tothom. Quan ha començat aquest acte, vostès hauran vist que el conseller Nadal, que lamento que no hi sigui perquè com a guixolenc, com a ganxó, que tant se val una cosa com l'altra, li volia donar les gràcies per ser tan gran ambaixador, perquè no es pot fer millor. Bé, com a guixolenc, com a ganxó, el senyor Vallverdú sap que és un verdader honor estar aquí i poder-me dirigir a vostè, i més quan, no sé si vostè em recordarà, però jo era el dimoni dels pastorets, dirigit per en Ricard Palló, un gran amic seu, per la Roser d'Escaire, una gran amiga seva, i, bueno, doncs, estic en política perquè me va enredar un senyor que es deia, dos senyors, un senyor que es deia Josep Vicente, que vostè és un amic, un gran amic seu, i un altre que es diu Joan Vicente, que és el seu fill, que quan... La veritat que és tot improvisat, però quan... Jo sé que vostès tenen una gran amistat i no m'he pogut estar d'enviar-li un missatge, dir que estic amb en Josep Vallverdú. Els emoticons no es poden explicar, però han sigut tremendos. M'envia una gran abraçada de la Mercè, de la Catalina, de l'Eugeni i d'en Joan. Diu que ells porten el cor a l'Eloi entrant corrents a Carles Vicente a posar discos i me diuen no deixis de dir-li, i més si pot ser des del faristol, que vostè, creiem que Sant Feliu va deixar una petjada en Vallverdú, però que Vallverdú, sobretot Vallverdú, ha deixat una gran petjada a Sant Feliu, en Sant Feliu. I tant és així que un que va ser alumne del Gaziel, de l'escola Gaziel, i que, en fi, doncs això, va també estar en teatre amateur, en un teatre que ara es diu Narcís Mas Ferrer, que també sé que era un gran amic seu. Perdonin, però sé que aquells 7 anys que vostè va viure a Sant Feliu, doncs tenia vostè aquests llaços i no me'n podia estar. Moltes gràcies. Dit això, passaré a lo que venia a fer, no? No ho faré, com que soc del teatre amateur, no ho faré tan bé com entenc, però intentaré fer el que pugui, i el text que m'ha correspost és del rector de Vallfogona, i diu així: la senyora primavera de bodes sens dubte està, que de color d'esmeralda ha donat l'hivrer als camps. Los camins que la guarneixen de colors diferenciats que per 2000 parts se cruzen pareixen los passamans. Vestida es mira la terra i 1000 alegries fa, que la roba nova al pobre lo fa estar regocijat. En la blanca calavera l'hivern rigorós deixar a l'alba, que ja se'ns mostra de color de verd i blanc. I en esta alegre mudança tan pròdiga i liberal no hi ha font que no murmura, ni ocell que no pas lo cant. Tots donen l'enhorabona a la que han tant esperat, sinó jo, que en més desditges passo un hivern de 1000 anys. Moltes gràcies.